Bé, avui el que hem fet és presentar oficialment el bloc de campanya. Volem fer una campanya molt basada en les xarxes socials, en utilitzar internet per apropar-nos al nostre electorat, per donar a conèixer les nostres propostes, per explicar quines alternatives tenim pels reptes que han d'afrontar les nostres comarques i també com una via que permeti la participació activa, la col·laboració activa de la gent, fent-nos arribar aportacions al nostre programa electoral. Per tant, estem pensant una campanya 2.0 on la distància que hi hagi entre la nostra candidatura i la ciutadania sigui la mínima possible, que puguin respondre tant com es pugui a les seves preguntes, qüestions, neguits, i que aquesta relació sigui molt directa. Això ens ho permet tant els blogs que té la major part de la candidatura, els perfils en Facebook, els tuits. Vull recordar també que el proper dia 30 d'octubre fem un esmorzar, un Tweet and Coffee, que és un format amb aquelles persones que vulguin apropar-se a parlar directament i tuitejar amb el nostre candidat, doncs tindran l'oportunitat aquest 30 d'octubre, aprofitant el 15è aniversari de Tinet. Serà un acte bastant informal, prenent un cafè i això, doncs, aprofitant les oportunitats que ofereix la xarxa social per conèixer de més a prop els nostres candidats.